els propers pressupostos de la Unió Europea, els que d'alguna manera tenen un horitzó temporal de 7 anys, estem parlant del 2021 al 2027, ja estan generant debat. En primer termini, tenim una Gran Bretanya que ha sortit de la Unió Europea i que era un contribuïdor net amb 10.000 milions d'euros. Com ho farà la Unió Europea per compensar aquesta sortida? Doncs d'una banda disminuirà la despesa i d'altra banda incrementarà l'aportació dels estats membres. Un altre segon gran dubte és el Green Deal. Com es finançarà aquesta gran aposta per l'ecologia? Una gran aposta de la Unió Europea per d'alguna manera el planeta tornar a recuperar allò que d'alguna manera l'explotació del ser humà ha fet i d'alguna manera ha provocat tot un seguit de febleses dins del planeta, com per exemple les emissions netes de CO2 que el 2050 han de convertir-se en zero. Aquest és un dels objectius de la Unió Europea. Com ho faran? Com ho faran per finançar 1 bilió d'euros? 1 bilió en ve de Barcelona. Doncs ho faran en base a 3 línies d'actuació. La primera, inversions del BEI, del Banc Europeu d'Inversions, inversions dels estats membres i, en tercer termini, inversions privades. I finalment, dins d'aquests pressupostos, un apunt pel que fa a l'estat espanyol. I l'apunt és que rebrà una retallada a Espanya pel que fa als fons que rep. Una retallada que el podrà convertir en contribuïdor net de la Unió Europea.